cert, vostè ha guanyat mai a la loteria? No, mai. I vostès? Doncs jo sí. Jo ja calculo que he guanyat uns 25.000 euros. Ah, sí? I sense haver jugat mai, De fet, precisament per això, per no haver-hi jugat mai. Sí, perquè al diari vaig veure el que es gasta la gent anualment amb loteria i totes aquestes coses. I això ho vaig multiplicar per 55 anys que fa que jo no jugo a la loteria, és la meva edat, diguem, i em dona 25.000 euros que si hagués jugat, el més probable és que ara no els tindria. Per tant, els he guanyat. A mi fa molta gràcia aquesta gent que diu no, aquest any m'han tornat els calés. I estan contents, Doncs bé, a mi me'ls tornen cada any, els calés. És un Estic geni. eufòric. I he vist els anuncis de la loteria? Sí. Són d'amistat, d'amor, de compartir. Sembla que donguis els diners a una ONG. Aviam que la gent juga per guanyar calés, Sí, per res més, No han de fer res. Només han de comprar un número i esperar que et toquin calés. No han de fer allà una gincama i respondre unes preguntes. No. Esperar a guanyar calés i prou. Aviam, no diré que els que juguen a loteria són males persones, ni molt menys, però tampoc es tracta d'un acte de bondat espiritual, per l'amor de Déu. L'amor de compartir, l'amistat i tal. Aviam, si la majoria de números es venen a les empreses i la gent els compra per por a que toqui a la resta de companys i a tu no, Ja té que raó, només ja. imaginar-te de la ràbia que això et faria ja no ho pots suportar. No és por amor a compartir, és por miedo a la ràbia. Miedo a la ràbia. Sí. Això és el que ens mou. Miedo a la ràbia. Perquè sabem que si toca als teus companys no ho compartiran amb tu. Tanto compartir, compartir. Vostè està a lo cert sempre. A més, la loteria què fa? Una mica més pobra amb molta gent i molt més ric amb molt pocs. Això, aviam, no entenc com hi ha gent d'esquerres que juga a la loteria. Ho he pensat, És això. que... Sí o no? És que no haurien de jugar, si és capitalisme en vena. Mireu, amb això acabo, La loteria hauria de ser al revés. S'hauria de dir airetol. Airetol? Vale? Airetol. Loteria al revés. Com s'hauria de fer? Doncs molt fàcil. Un bombo amb les boletes, igual que ara. Cada boleta un número de DNI d'una persona multimilionària del país. Pum, boleta que surt, pam, el nom, vale. I aquesta persona està obligada a donar la meitat de la seva fortuna a tots els habitants de la ciutat on ell va néixer. On va néixer, no on té el domicili fiscal. Que Andorra, Panamà i Suïssa ja tenen prou calés. Ja està, redueixes les desigualtats i pots jugar a la loteria. Li diré una cosa, vostè és una eminència. Doncs miri, amb això estic d'acord amb vostè.